13 de juny. Un matí més em desperto feliç. L'olor de mar i el soroll dels ocells em donen pau i energia per començar un nou dia. M'agrada viure on visc i m'agrada ser qui sóc. «26 de juny. Aquesta tarda hem anat a berenar amb la Fàtima, la meva germana petita. Ens hem menjat un gelat boníssim. 21 de juliol. Cada cop em costa més respirar. Les notícies no són bones. El conflicte es complica. Tinc por. 4 de setembre. He decidit marxar. No sé com i tampoc on. Amb el cor trencat dic adeu. Amb el cor trencat dic adeu.
Ahmed, el professor d'història. Nashat, el peixater. Sabina Shariking, la cartera del barri. Farouk, el meu cosí. La meva germana petita, Fàtima. Setze d'agost. La guerra cada cop és més salvatge. Els carrers són plens de... «6 de setembre. Començo el viatge a Europa. El Mediterrani és l'últim entrebanc abans d'arribar al que, espero, sigui un món millor. «10 de setembre. Ho he aconseguit. He creuat el Mediterrani.
He conegut la Jèssica. M'agrada com em mire, m'agrada com em parle i com és. Avui m'ha convidat a berenar a casa seva. M'agradaria quedar-me aquí, però temo que un dia em vinguin a buscar i se m'emportin. La Jèssica m'ha dit que no ha conegut mai ningú com jo. Diu que sóc una lluitadora, que sóc com un granet de sorra en la immensitat del desert, que sempre lluita per buscar la seva llibertat. La Jèssica i jo serem bones amigues.